Doncs bon dia, començarem amb la primera conferència del dia d'avui. La persona que ens acompanyarà és la Teresa i la conferència que ens presentarà porta per títol de la persuasió a la seducció. I hem començat bé, tal com heu vist, amb la Teresa, seduint-nos. I pel que fa al currículum de la Teresa és llicenciada en Filologia Catalana, tècnica superior en Publicitat i màster en Protocol, cerimonial i Relacions Públiques, i és experta en comunicació personal en l'àmbit professional. Llavors ella és escriptora, és conferenciant, és formadora i col·laboradora habitual en diferents mitjans de comunicació. Després de la Teresa ara, doncs ella ens deleitarà amb la seva ponència i pel que fa al torn de paraules, segurament doncs, mentre ella faci la seva exposició, doncs vosaltres ja podreu anar fent les vostres respectives preguntes. Teresa, com vulguis. Moltes gràcies. Doncs avui és un dia, com deia la Marta Xirinacs, de festa gairebé, no? I a més ens preparem per l'estiu i suposo que la paraula seducció sempre és atractiva. Us resulta atractiva? Us heu apuntat per això, oi? Per aprendre a seduir. Perquè, mira, no se sap mai. Primera, perquè també cal seduir aquelles persones que tenim al costat des de fa molts anys. Els hem de seduir cada dia, siguin la nostra parella, siguin els fills, siguin els companys de feina, i també en podem seduir de noves. De tota manera, nosaltres us centrarem en la feina. Tot i que si hi ha alguna idea que us pot ser útil per a altres àmbits, doncs benvinguda sigui, i vosaltres mateixos sabreu quan utilitzar-la i quan no. Mireu, em sembla que hi ha molts col·legues meus per aquí, filòlegs o semblants, però ens hem dedicat, molts de vosaltres i jo, a l'ensenyament. Jo he estat 15 anys en una sola escola i encara en altres escoles, però en una sola escola, l'Escola Sunyon de Barcelona, 15 anys professora de català. Clar, vinc de filologia, per tant, vinc del món de la paraula i de l'anàlisi d'aquesta paraula, i de l'art en aquesta paraula, vaig intentar ensenyar-la, perquè dic intentar, que suposo el que feu vosaltres cada dia, també ho aconseguim, és veritat. I després, al final, coses de la vida, he acabat parlant més de tot allò que no és la paraula, de tot el llenguatge no verbal. I avui parlarem de seducció. I és claríssim que es pot seduir amb la paraula. I també es pot seduir d'altres maneres que no controlem tant. I és per això també que en volem parlar. La part no verbal és la que menys controlem, perquè la nostra cultura ha reforçat sobretot la paraula i sobretot escrita. La paraula escrita, que és el que vam estudiar a l'escola i el que es continua ensenyant a l'escola. La gramàtica, totes les normes, què està bé i què no està bé. Tot això ens fa ser més conscients de la paraula que no pas de tot allò que fem en la comunicació no verbal. I és curiós que jo estigui avui parlant de seducció perquè jo recordo a la meva època de professora de català que no era gens de seductora. Però com es pot ser seductor explicant classe rere classe el sistema vocàlic del català? Difícil seduir, no? Amb aquests temes. Moltes vegades diem, però a veure, potser hi ha assignatures o hi ha matèries que són de més bon impartir. I quan comences a explicar el sistema vocàlic del català i l'única cosa que aconsegueixes és que se'n recordin que la A és oberta, però no poden distingir la E oberta de la E tancada, i això, alumnes que els vas tenint un any darrere l'altre i veus que no hem avançat gaire, doncs al final dius, no he estat capaç de seduir-los i d'adobar aquest terreny perquè el coneixement hi germini. Era una professora antipàtica, era una professora exigent, una vegada em vaig trobar un escrit sobre la taula, referit a mi, que no us diré en veu alta, i finalment què vaig fer? Vaig deixar-ho. Vaig deixar-ho perquè era una cosa que era difícil, els adolescents
perquè jo feia ESO i batxillerat, doncs els adolescents són complicats i al final vaig, la meva carrera professional va fer un gir i doncs ara em dedico més a la formació també, però de persones grans, professionals i sobretot en llenguatge no verbal. Mireu, jo us ho voldria explicar que després jo tot això ho he estat revisant, perquè és clar, a filologia a mi ningú em va ensenyar res de llenguatge no verbal. Quants sou filòlegs aquí? A veure, aixequeu el braç, sisplau. Molt bé, fantàstic. Doncs tots som col·legues aquí, pràcticament. A vosaltres us van ensenyar llenguatge no verbal? Algú li van ensenyar? Oh, sí, és clar. Aquest també el vaig tenir jo. Aquest és l'únic que ens acostava mínimament, però ens en feia tastets, oi? Tampoc no era una classe, una assignatura, no hi havia una assignatura que fos llenguatge no verbal. En part també és lògic, perquè si tu estudies filologia catalana, a no ser que fos una matèria sobre el sistema no verbal, si és que existeix, perquè ho hauríem de veure de l'àmbit de parla catalana, no tindria gaire sentit. Però bé, és l'única cosa que ens acosta a aquest camp. I aquesta potser va ser la primera finestra que es va obrir en la meva vida cap a aquest món d'aquest tipus de comunicació. Doncs bé, ara em farà una mica de vergonya, però sabeu per què em farà vergonya ensenyar-vos aquestes diapositives? Perquè m'han dit que després ve un expert en presentacions. I no sé si és a la sala, espero que no. En tot cas, a veure, això està tancat. Bé, és que com que jo sabia que no hi havia pissarra en aquesta sala, llavors m'he fet els dibuixos, i que ja veieu que són molt, molt senzills, i per després anar-ho explicant. No? Doncs bé, la Teresa, intentant explicar la gramàtica, tots els aspectes de la llengua, a uns alumnes. I jo, al principi, quan ets novell en aquestes coses, et preocupes molt per tu, no? Per la por que tens, els alumnes, perquè et respectin, la teva autoritat, i estàs centrada sobretot en tu, en fer-ho bé, en donar una bona imatge, però especialment que et respectin, i sobretot quan ets molt jove, després amb els anys això passa ja, però quan ets molt jove estàs centrat en això. Després, al final, t'acabes centrant en la llengua o en allò que tu ensenyes, i aquí em vaig encaparrar en què havien de escriure perfectament sense faltes d'ortografia, que havien de dominar totes les normes i havien de saber tots els continguts que després trobarien a selectivitat, etc. No? Per tant, vaig centrar-me molt en el contingut. I feia unes escabetxines perquè no hi havia manera que tot allò tirés endavant. I els alumnes, de vegades, més aviat em feien nosa, cosa que és bastant absurda perquè quan et dediques a ensenyar, doncs si no tens alumnes, malament, no? Però és la veritat, us ho he de confessar, de vegades els alumnes em feien nosa. Preferia aquesta època que ja han plegat, no? Que l'escola està tranquil·la i que et dediques a planificar. I llavors he pensat, és que vosaltres potser us passa el mateix, no ho sé. Però imaginem un tècnic. Us he posat una gorra. Missatge, quin és el missatge? El que sigui, el que vosaltres hagueu de donar, que se'n va a una carniceria a explicar el que hagueu d'explicar. O podríem posar també la mateixa imatge de dalt als que us dediqueu a fer formació. Per tant, és similar. I ara segurament que ja us heu adonat que això respon a una estructura que ens han repetit milers de vegades a l'escola i que es continua repetint, que és que la comunicació té emissor, missatge, receptor. Oi que us sona això? Emissor, missatge, receptor. Molt bé, i això de què serveix? No ens ha servit de res mai saber-ho. Fins que un dia vaig pensar, ostres, això, clar, és així, si falta un dels sols elements, un d'aquests elements, només que en falti un, no hi ha comunicació. Però podríem perfilar-ho una mica més, podríem anar més enllà i veure que el resultat de la comunicació és molt diferent depenent d'on posem l'èmfasi, si és en l'emissor, en el missatge o en el receptor. Qui és més important aquí? Depèn. Depèn i depèn moltes vegades del nostre enfocament. Si nosaltres posem l'èmfasi en el receptor, és quan tot es converteix en un procés de seducció.
I aquesta és la clau de la seducció. És donar importància al receptor, donar importància a aquesta persona que té un petit negoci, donar importància als alumnes que s'han apuntat als nostres cursos. És igual, sigui qui sigui aquest receptor. Pot ser la nostra parella, pot ser aquella persona que ens agrada i que volem seduir perquè sigui la nostra parella. Quan jo estic parlant només de mi i del que a mi m'interessa, o estic preocupada només per mi i per donar una bona imatge o per no sé, fer-me respectar, bueno, tindré un resultat d'aquesta comunicació. El resultat serà una imatge determinada. Si em centro només en el missatge, i això és molt perillós en el nostre cas, perquè tenim coses per dir. Tenim molta cosa per dir i a més ens encarreguen que diguem coses. Per tant, és la nostra missió i sovint el que fem és centrar aquesta missió nostra en el missatge. I aquest és un dels grans, diríem, gairebé errors, podria, jo de vegades ho considero que és gairebé un error, en molts sectors i en molts moments de la nostra vida, i és que ens entestem a transmetre un missatge, un contingut, que de vegades és complicat i de vegades és molt feixuc, difícil d'entendre, o molt, de molta quantitat, de molt abast. En lloc de pensar en el receptor, en qui ho rep, què li interessa, quins problemes té, quins beneficis pot treure del que nosaltres li explicarem, que se senti bé en aquella conversa o que se senti bé en aquella trobada o en aquella classe. Si aconseguim això, o si pensem en això, primer pensem en això, nosaltres trobarem el missatge adequat, l'adaptarem al receptor i nosaltres també estarem molt més disposats a comunicar-nos d'una manera planera, directa. Per tant, la seducció és això. La seducció és, sobretot, interessar-te per l'altre, sigui qui sigui aquest altre. Però hi ha més, no? Vosaltres sou seductors? Sí? Qui ha dit que sí? Hi ha hagut algú que ha dit que sí? Segur que sí, va, aixequeu la mà, sense vergonya. Seductors i seductores. Va, més, més, animeu-vos. Molt, va. I els altres què? Sí. Bé, d'acord. Es pot ser seductor a qualsevol edat. D'acord? A qualsevol edat, des de qualsevol perspectiva, des de qualsevol gènere, tots podem ser seductors. Les característiques, perquè s'ha estudiat molt sobre la seducció i s'està estudiant, perquè diem, home, és una cosa innata, és una qualitat innata? Si ho fos, voldria dir que aquí no hi tindríem res a fer. Ja ens en podríem anar cap a casa, perquè els que ho són, i els que no ho són, no ho seran mai. Tenim la sort que tots els estudis ens diuen que sí que es pot aprendre, perquè és una qüestió d'habilitats i és una qüestió també d'actitud, per tant, el que sabem és que les persones seductores tenen aquestes característiques. Seguretat en un mateix. Optimisme. Empenta. Empenta, podríem trobar-li altres sinònims, eh? Coratge, valor, proactivitat. Però fan coses. No esperen que facin. No es deixen arrossegar, sinó que prenen la iniciativa. I l'últim, interès per l'altre. Interès per l'altre, és a dir, tota aquesta energia també l'aboquen a l'altre. Clar, quan nosaltres ens sentim escoltats, i si no, a veure què us passa a vosaltres, ens sentim escoltats, ens sentim estimats, ens sentim valorats, estem feliços. El que ens agrada justament és que ens vingui algú i ens valori, i ens escolti i ens tingui en compte, doncs nosaltres també ho podem fer per l'altre. Clar, però de seduir, per seduir no n'hi ha prou, sobretot quan estem en l'àmbit professional. I llavors hem de pensar com combinem aquesta capacitat de seducció amb les habilitats professionals, amb aquesta professió, perquè mira, una cosa és el carrer i quan fem el que fem els amics, i l'altra cosa és quan tenim uns objectius professionals que hem de complir. Clar, la comunicació professional en què es basa? Ai. Es basa en, primer, el coneixement. S'ha de conèixer coses, allò que tu tractes, s'ha de ser expert en allò que tu fas, en allò que tu vols transmetre. El professional planifica, planifica. I no només planifica, per exemple, les accions que farà durant la setmana,
No es tracta només de portar una agenda. Estem parlant de comunicació ara. Per tant, el professional planifica la seva comunicació. És a dir, que si jo tinc una visita a un barri determinat, per exemple, i tinc, a més, tinc una sèrie d'intervencions a fer, planifico. Primer busco informació, després penso com començaré, com entraré, què faré. Després pot ser que la situació real em faci adaptar-me a aquella situació, però si ho he preparat ho tinc molt millor, perquè tinc molt més control. Per la comunicació professional necessito habilitats, he de tenir unes habilitats que es poden entrenar. I a més, professional també vol dir control. Control sobre què? Control sobre els resultats. I no estem gaire acostumats a avaluar el resultat de la nostra comunicació. Gairebé sempre la culpa el té l'altre. Li diem a la nostra parella, diem, és que no m'escoltes, és que no t'expliques bé, és que no m'ho vas dir. O, en fi, segur que teniu molts exemples per posar, no? Però gairebé sempre la culpa és de l'altre, mai no és culpa nostra, quan nosaltres el primer que hauríem de fer és pensar com ens hem explicat nosaltres. I no només quines paraules hem dit, sinó també amb quin to de veu, amb quina mirada, amb quins gestos, amb quina actitud. Doncs bé, control, el control també sobre el nostre interlocutor. Identificar què passa allà, com ens rep aquest gest que ha fet, què vol dir, és un gest de complicitat o és un gest de compromís, més aviat, té ganes de marxar o està bé i es quedarà una estona més, perquè en funció de tot el que nosaltres puguem observar del nostre interlocutor, que no ens diu amb paraules, sinó que ens ho està dient i sovint involuntàriament amb el seu cos, en funció de tot això, nosaltres podrem adaptar el nostre discurs i podrem adaptar la nostra comunicació. Com més control tinguem sobre tot això, més professional serà la nostra comunicació. Com ens comuniquem? Doncs mireu, aspecte personal. Necessito dos voluntaris o voluntàries. Un altre, home, 200 persones, un 2% no podria ser ara. Gràcies. Vine, vine aquí dalt, que et vegin bé. Sí, hi ha molta gent, eh? Oh, hi ha molta gent, eh? Doncs ara imagina't. Mira, farem una cosa, perquè no us sentiu tan... Malament igual, eh? Perquè no us sentiu tan cohibides. Mireu, Rosabel Mercè. I Mercè. La Rosabel i la Mercè faran una cosa que és dir-me com sóc. Vosaltres tots ja ho heu pensat. Doncs ara elles ho diran en públic. Ja pots engegar, Rosabel. Seriosa. Seriosa. Sí, morena. Catalana. No, sóc xinesa. Professional. No, però vull dir, és l'entrada, sí, no? Sí. No sé, ara et toca. Va, Mercè. Agradable. Agradable? Molt expressiva. Sí, expressiva. Amb capacitat de reflexió, de fer aquest control, no? D'analitzar, sí, el que... Amb ganes de seduir. Amb ganes de seduir, sí. Ja està bé, eh? Molt bé. I com ho heu sabut, tot això? Alguna cosa mirant, més podríeu dir? Mirant. Sí, observant. Sí, sí. Clar, mirant. Ho han sabut mirant, no ho han sabut escoltant. Heu vist? Que curiós. Ho han sabut mirant, observant. Ja podeu seure. Gràcies. És incòmode estar aquí davant, eh? Perquè tots aquests ulls ens despullen, això és una altra cosa. Doncs això que feu vosaltres, que ens heu analitzat, ho estem fent constantment, tothom ho fa amb tothom. Per què? Perquè ho necessitem fer, perquè és un tema de seguretat, de la nostra integritat física, necessitem saber si l'altre és una amenaça o no. De tota manera, sabeu quins són els dos pensaments primers que ens passen pel cap quan veiem algú que no coneixem? Algú ho sap? El primer és si resulta un perill o no aquella persona. I el segon? Si ens en podríem anar al llit amb ella o amb ell. Oh, per això és important el tema de la seducció. Ara, seducció sexual. Però és lògic, no? És lògic de pensar, perquè tot està enfocat a la
continuïtat de l'espècie. És a dir, si és un perill per mi i em maten, malament. Però, a més, he de poder reproduir-me. Per tant, és el segon pensament. No us n'havíeu adonat, d'això? Els nois, segur que sí. Les noies, encara que no ho reconeguem, també. Perquè quan veiem algú que ens agrada molt... És igual, eh? Siguem heteros o homos, és igual. Quan veiem algú que ens agrada molt, la idea se'ns fa present. El que passa que quan no ens agrada, doncs ni ens passa pel cap. No pensem amb aquest o amb aquesta no aniríem al llit, no ho pensem. Però, en canvi, quan veiem algú que ens agrada, direm... Oh. Fins i tot fem coses estranyes. A nivell de llenguatge no verbal ho podreu veure. Si, per exemple, entreu a un comerç i agradeu molt, a la dependenta, al dependent, ho veureu molt, perquè, primera, probablement aixecarà el pit. Es posarà dret. Si continua així, és que no li heu agradat. Però si es posa dret, i fa... I un signe molt, molt característic. Tocar-se els cabells. Tocar-se els cabells, fins i tot els que són calbs, fan així. Quan veuen algú que els agrada molt. Fixeu-vos-hi, molt important. Bé, doncs, l'aspecte personal compta. Que consti que no es tracta de posar-se com si anéssim de copes un divendres a la nit. No, es tracta, ja ho sabeu, de tenir aspecte professional, és a dir, anem per feina, estem treballant, la qüestió és que resultem agradables també a la vista. Si de cas després teniu preguntes ja en parlarem d'això. L'aspecte personal, perquè ara ho distingim aquí, l'aspecte personal... Clar, hi ha una cosa que és la part física, la que en diem no electiva, és a dir, no podem triar, que és com som. L'edat que tenim no la podem canviar. El sexe, sí, però no és l' habitual que el canviem. La raça, l'alçada. Per exemple, la Rosa Bel m'ha dit, ets catalana. Clar, però resulta que hi haurà catalans xinesos, no? També xinesos, vull dir, orientals, no? De raça oriental. Però clar, nosaltres tenim uns patrons i amb aquests patrons que tenim interioritzats anem fent una anàlisi de la gent que ens trobem. No? Doncs bé, una cosa és allò que no podem canviar i l'altra cosa són les coses que sí que ens podem canviar cada dia. Per tant, potser maquillatge o no, barba o no, talons o no, els colors, el tipus de roba, tot això. Com ens comportem? El com ens comportem, i aquí podria entrar tota la part també que anomenem educació i bones maneres, el com ens comportem és també una forma de relacionar-nos i que diu moltes coses sobre nosaltres, per tant, que forma part de la nostra imatge. Llavors, el llenguatge corporal, que és el que realment estem sempre pensant quan parlem en llenguatge no verbal, que són els gestos i l'actitud del cos, el llenguatge paraverbal és la veu. La veu és fonamental, no em direu que no hi ha veus seductores en aquest món. Hi ha persones que tu les coneixes només per telèfon o per ràdio i te n'enamores i després potser les veus i dius, ostres, no m'ho esperava. I així tantes coses. I al revés. I per últim, i us ho he posat al final, el llenguatge verbal. El llenguatge verbal, evidentment, ens ajuda a comunicar-nos. Però no és l'única forma de comunicació. I aquesta és la qüestió. I és que tenim tots els d'aquí, tenim una mica una visió esbiaixada de què és la comunicació, perquè ho centrem sobretot en la paraula. Per tant, nosaltres som realment un sistema multimissatge, constantment estem emetent missatges diferents, simultàniament, a més, que són les paraules, això quan parlem, els silencis també comuniquen. I quan no diem res, de vegades és perquè no volem comunicar-nos, però malgrat tot, amb la nostra presència, estem dient coses. El temps. Sabeu que hi ha una paraula que potser no heu sentit mai, que defineix la part no verbal de la nostra comunicació que es refereix a l'ús del temps, que és cronèmica. Us sona? Cronèmica. I és l'ús que fem del temps. Doncs amb l'ús que fem del temps també estem donant informació a les altres persones. Si arribem tard, per exemple, en un lloc, o si ens estem massa estona en un lloc i l'altre té ganes de marxar. Totes aquestes qüestions afecten les relacions personals. Els gestos,
també són part d'aquest sistema multimissatge. El contacte físic. Vosaltres els toqueu, els vostres alumnes? Sí. Sí, no, depèn, no? Depèn, depèn. Depèn, i suposo que depèn molt també de qui és l'alumne, perquè segons la raça o segons la religió és una mica complicada la cosa, eh? Per tant, aquí també hi hauria tota la part de com aquests sistemes, aquests codis, tots aquests codis depenen de cada cultura. L'aspecte, la veu, la proximitat, les distàncies personals, per exemple, no és el mateix doncs, fer la xerrada des de darrere que des de davant, o si jo ara tingués un passadís i em pogués passejar, tot això compta. I llavors, què passa? Que amb la part verbal, amb el llenguatge verbal, estem donant informació, com deia la Marta, hi ha una lògica del contingut, hi ha argumentació, vosaltres podeu argumentar, doneu dades, doneu informació, podeu opinar també, i fins i tot podeu expressar emocions. I això, en general, és bastant conscient i voluntari, en general. Perquè dieu allò que voleu, encara que no sempre és així, però en general sí, i fins i tot ho heu pogut preparar, ho heu pogut planificar. I què passa amb el no verbal? La part no verbal el que fa és transmetre percepcions que algú ha tingut en un moment determinat, actituds i emocions, sobretot això. Llavors, nosaltres el que volem és liderar la comunicació. Perquè mireu, una altra característica de les persones seductores és que lideren la comunicació. És a dir, porten el timó de la relació. Això és molt important. Vosaltres no us heu trobat mai en la situació que us han venut una cosa i no sabeu ni per què l'heu comprat, perquè no la necessiteu? Doncs aquesta persona us ha seduït i ha portat a terme, planificadament o no, tot un procés. Doncs bé, es tracta de liderar la comunicació. I ara veurem, doncs, liderem la comunicació. Com ho fem per liderar la comunicació? Ara farem un exemple. Va, ara un noi. Vinga. Han sigut les noies les més valentes, ara un noi. Ja s'amaguen, mira, ja baixen... Ah, no. Hola, què tal? Com te dius? Vicent, i tu, com estàs? Hola, molt bé, molt bé. Meravellós, això d'estar aquí ara amb tota aquesta colla de gent que ens estigui veient, com ens saludem. Un plaer. És un dels seductors que abans havia aixecat la mà. Bé, llavors, actitud inicial. Clar, aquí ja sabíem que no hi havia perill, que no hi hauria possibilitat d'agressió, i per tant, oi? I anàvem amb una actitud inicial, ell ha vingut molt positiu, perquè a més s'ha fet voluntari, i jo també anava amb una actitud molt positiva. Però, esclar, això no ens ho trobem cada dia. De vegades ens trobem altres situacions, no? Després, un cop ens hem trobat, què ha passat? Tu t'has adaptat. Sí. Perquè jo et anava dient coses, i llavors sí. Tu, en lloc de dir, bueno, ja n'hi ha prou, me'n vaig, ell ha continuat aquí, donant-me la mà. Esperava. Seguint, exacte, esperava, exacte. Sí. Seguint aquest... A veure què faria jo. Estava ell observant. Perquè, a més, aquí qui tenia la paella pel mànec? Jo? Sí, oi? Sí. Sí, perquè, clar, sóc la profe. Sóc la... Al ser la professora, doncs, avui tu ets alumne. Tu ets professor, normalment? Sí. I al final, doncs, fem això de l'adaptació. I en aquest procés d'adaptació és on hi ha, en general, hi ha l'èxit. I és, si jo tenia ganes de saludar-te i d'estar una estona mirant-te als ulls, ell, en lloc de baixar la mirada i fer que i retirar la mà, m'ha aguantat. I això ha fet que després diguéssim, tu i jo ens entendrem. I tant. Eh, que sí? Un plaer. Gràcies. A tu. Bé, una cosa ben senzilla, no? Doncs de vegades aquest primer moment que és el donar la mà, és el saludar algú, a més aquestes coses que ens passen ara que anem a fer petons i ens quedem a mitges, no? Ens quedem a mitges de fer petons, dono la mà, a l'altre se m'acosta, l'altre m'estira, puf, que és incomodíssim.
Home, jo us aconsello que de sempre dongueu la mà. El que passa és que sempre hi haurà algú, sobretot les noies, que vosaltres fareu així i l'altre us estirarà i us donarà, us clavarà un parell de petons. A veure, que he perdut el... Bé, doncs, a veure, llavors, què ens trobem? Ens trobem amb persones de tota mena, oi? Suposo que això és experiència de cada dia, ens trobem persones de tota mena, ens trobem persones amb una actitud positiva i oberta, d'altres amb una actitud més neutra, és a dir, allò de... no ho sé, i una altra clarament negativa. Les negatives són, poden ser des de que són molt passives i no hi ha manera d'arrencar-los una paraula, no hi ha manera de connectar, pot ser freda, pot ser tancada, pot ser que et posa barreres també, fins i tot, o podria ser o agressiva, fora d'aquí, podria ser agressiva, o de fugida, que també pot ser. No? Per tant, ens trobem moltes situacions en què hi ha actituds negatives. I llavors nosaltres, encara que haguem planificat tota aquesta acció, hem de tenir la capacitat també per adaptar-nos a cadascuna d'aquestes reaccions que ens trobarem. Els autèntics seductors tenen una gran capacitat d'adaptació. Saben veure a la primera què està passant aquí, com està aquesta persona i què han de fer en aquell moment. Reacció immediata. I després, de mica en mica, si és possible, perquè de vegades ja diem, saps què? La reacció més intel·ligent és deixar-ho estar, quan una persona està molt enfadada, per exemple. No? Però la majoria de les situacions socials i professionals són capaços d'adonar-se de com està l'altre i de mica en mica, amb l'adaptació, anar canviant aquella actitud i al final acabar liderant la comunicació. Llavors, aquí, dos voluntaris més. Perquè veurem actituds càlides, actituds fredes. Tant per vosaltres com per els interlocutors. Vaig cap allà al final. Perquè estan molt tranquils els d'allà darrere. Vosaltres, com rebríeu algú amb molta alegria? Depèn de si... Per exemple... Hola, com et dius? Assumpta. Hola, Assumpta, com va? S'han fet petons, eh? Molta alegria. Molta alegria. Sí, una mica... Molta alegria no hi havia, eh? Perquè, clar, no... Va, proveu un altre cop, vinga. Ara. Perdona, m'has dit que et deies? Jordi. Jordi. El Jordi, fixeu-vos, diu, ho podem fer amb més alegria. Llavors què ha fet? Ha obert més els braços. Clar, clar, per què? Perquè justament és això, actituds càlides, cos obert. Llavors, quan nosaltres anem a veure algú, o algú ens ve a veure i li volem mostrar aquesta voluntat de rebre'l amb calidesa, la primera cosa és obrir el cos, va. I obrir el cos, sobretot, és del pit. Noies, no us amagueu. No us amagueu, perquè és que, a veure, si no voleu que us vegin res, poseu-vos una samarreta fins aquí, i ample si voleu, però el pit ha d'anar fora. Per què? Perquè és una manera de dir, jo trepitjo fort, trepitjo ferm, no tinc por. Què vol dir treure pit? Vol dir això, vol dir no tinc por. Jo tinc ganes de relacionar-me amb tu, a més, tinc ganes de venir aquí a fer aquesta classe o de conèixer-te o d'explicar-te coses. Quan vaig així, és que no en tinc gaires ganes. Va, llavors, a veure, vine cap aquí, tu, pit, ara, pit a fora, però és que esteu més guapos, a més. Clar, així no estem guapos, així no ens cau ni la roba bé, les... Tota la roba està pensada per persones que van dretes, no que van així. Llavors, va, ja. Tu no has fet la mili? Sí que la vaig fer. Doncs no te'n recordes ja. Passada des de muntanya. I ara se'n recorda. Sí, que... fa molts anys ja. Bé. A veure, mans al darrere, què és? Actitud càlida o freda? Freda, freda, mans al davant, va. No us poseu mai amb les mans al darrere, perquè és com, això no va amb mi. Jo estic aquí perquè m'ho has dit, però si no... És el que m'està dient el Jordi. Una mica sí. Una mica sí, que és la veritat. Si no l'hagi vingut, però... Clar. Però jo faig el que diguis, va. Llavors, ella, què està pensant l'assumpte? Està pensant, oh, quina incomoditat, està aquí davant que tothom m'estigui mirant i està així.
amb unes ganes de marxar. Llavors, ara, bé, d'acord. A veure, torna a fer allò que feies abans. A veure, aquest desplaçament de pelvis, què ens diu? Què ens diu aquest desplaçament de pelvis? Pot ser de dues maneres, perquè clar, el llenguatge no verbal es combina, no es pot només desxifrar un sol gest. El moviment de pelvis és un moviment de seducció sexual. Per què? Ho sabeu o no? No em direu que no ho sabeu, tantes dones que hi ha aquí. Per què? A veure, perquè accentua la diferència entre el maluc i la cintura i ens fa més aquesta forma de guitarra que sembla que és tan atractiva pels homes. I això provoca que la mirada vagi cap a la zona de la fertilitat. No em dieu que no ho sabíeu? Per això ens posem determinades faldilles o pantalons, o abans es posaven els coixins aquells, també, per exagerar-ho, ara no. I escolteu, per això caminem, també algunes es posen talons, no?, per anar fent així. Llavors, tu, però clar, el de l'assumpte era diferent, perquè ella s'ha posat així. Ara, pita'm fora, va. I ara fes el maluc així. I ara així. Canvia, que canvia. Has de mantenir-me? No cal. Bé, llavors, contacte visual. Els mireu? Contacte visual. D'acord? Contacte visual és la primera forma de seducció, us diria jo. A part de... Perquè, clar, nosaltres arribem a un lloc... A veure, ens posarem... a veure si... És que no tenim gaire espai, però... Fem que jo estic en una botiga i tu entres. Tu fas formació o fas... No. Tu ets tècnic? Sí. Va, doncs jo estic en una botiga. No. Ah, tu fas formació. Bueno, és igual. És igual que practiqui. També soc tècnic. Bueno, també ets tècnic, però sí. No dels que va... Sí, però puc anar a vendre. A dinamitzar. Perquè he sigut venedor. Va, doncs ven. Jo estic en una botiga, vinga. O en una oficina. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Necessita un retolador. Si necessito un rotulador? Ah. No. Però llavors què li passa al Jordi? A veure. Què li passa? Que està incomodíssim. Està incomodíssim, però no, segurament en la realitat no estaria així. Sinó que ara això és teatre, és improvisat, té 200 persones que l'estan mirant i no sap què ha de fer. A més, perquè... Bé, però el seu cos justament ens parla d'aquesta incomoditat. I això és el que ens interessa saber. Al final això és un joc per veure com el nostre cos reacciona en situacions que no dominem, en situacions d'incomoditat. I llavors, per exemple, el primer que ha fet, i no et moguis, no. Continua com estaves. Així. Sí. El veieu? El veieu tots? Quina posició té de protecció de genitals? És així. I és que anem, al final, tots a parar aquí. Tots. L'assumpte també. Llavors, quan ens sentim una mica amenaçats, una mica incòmodes perquè ens estan observant, el primer que fem és això. Hi ha experts que diuen que la llargada dels braços que tenim els humans justament és aquesta, perquè podrien ser més llargs, no? Per agafar coses de més amunt. No. Tenim aquests braços així de curts perquè són la mida justa per protegir-nos els genitals. És curiós. Bé, doncs, llavors ara l'assumpte dic, bueno, com que no... Llavors ara em poso així. Això ja ho he vist, és una actitud freda. Però llavors què passa? És una actitud freda, però a més, en el cas de les dones, llavors a més, de vegades, si no volem que ens vegin el pit, encara ens el veuen més. Per això llavors moltes dones el que fan és això. Que sí? Això és un creuament de braços dissimulat femení. Els homes no el fan, aquest. Però i què? I què farem ara? Protegim els genitals. Bé. Llavors, va, actitud oberta.
somriure obert, ara veurem tipus de somriure, el contacte visual, molt important, el contacte físic, quan hi hagi confiança, si no hi ha confiança no, amb això hem de ser molt prudents, però és propi de les relacions de confiança que ja hi hagi un contacte físic en el sentit d'això, per exemple, entre companys, no? Podem fer-ho, això, però sempre amb molta prudència. Els braços endavant, a no ser que sigui per donar-te un cop de puny, són senyal d'una actitud oberta, de voler-te comunicar. Fixeu-vos que quan abans m'heu dit la Mercè, em sembla que m'ha dit els gestos, no? Les ganes de... Clar, expressiva. Quan els braços en la cultura llatina, perquè també hi ha altres cultures que no gesticulen tant, que ho troben de mala educació, doncs en la cultura llatina movem els braços per expressar-nos és ganes de relacionar-te amb l'altre. En canvi, si tenim les mans aquí al darrere o ens posem les mans a la butxaca o així, és com més igual tot. Per tant, és una actitud més passiva o més freda. Les distàncies curtes, també sense envair, i ara en parlarem, i la veu alegre, parla serena i tranquil·la, en la manera de parlar, tot aquest llenguatge paraverbal, el com articulem, les pauses que fem, tot això també compta. Però ara que els tenim aquí, farem un exercici, aprofitant, de distàncies personals. Quines són les distàncies personals en la nostra cultura que funcionen? Per no ser massa freds o massa invasors, massa abassegadors. Vosaltres sabríeu dir quina és la distància normal de dues persones que no es coneixen? Depèn del lloc, no? Depèn del lloc, clar, si estàs al metro a primera hora... Si estiguéssim parlant un metre, no, així, no? Un pas. Sí. Així, a veure? Sí. Així esteu còmodes? Sí, sí. Potser una mica més. El Jordi no se'n fia, no se'n fia. Això és curiós perquè també el pas que algú fa enrere o de vegades no el farà perquè no s'atreveix, perquè ha de dissimular per alguna qüestió, però farà la cobra. Farà així o subtilment farà així, és a dir, es comença a posar de costat o desvia la mirada. Hi ha moltes maneres de notar si l'altre està incòmode amb nosaltres, moltes. Llavors, ell diu una mica més enrere. Molt bé. I ara fixeu-vos com s'han posat. No s'han quedat de cara a cara. M'escoltàveu, val. Doncs ara torneu-vos a posar com si parléssiu. Hola, bon dia. Què, Jordi, aguantes? Sí, sí, sí. Val, ara ja hi ha... He fet la mili, també, ho dic. Val, llavors, estira el braç, assumpte. Molt bé, aquesta és en la nostra cultura de confort entre dues persones que no tenen molta confiança. Dues persones que s'acaben de conèixer, que potser és el vostre cas, moltes situacions, no? O que tenen una relació professional només. Fes un pas endavant. Això és estrany, La distància del colze és una distància íntima. Per tant, això l'altre ho percep com una invasió. I això, quan estem parlant, si no estem parlant, la distància és més llarga, és més àmplia. I en un àmbit, diguem, de carrer, depèn molt de la densitat de població. Si vosaltres us aneu ara el juliol a la platja, estareu molt a prop d'altres persones perquè és que no hi ha més espai. I llavors us heu d'aguantar. Però imagineu que hi ha tota la platja buida. Hi ha una persona amb una tovallola. I vosaltres arribeu a la platja i us poseu just al costat. Malament, oi? És una invasió. És una invasió. Quan abans, quan estava plena, no ho era, perquè hi havia una manca d'espai. Doncs tot això, la persona que té molt desenvolupada aquesta intel·ligència no verbal, aquesta competència no verbal, tot això ho té interioritzat i ho treballa, ho utilitza d'una manera automàtica. I, per tant, és una persona que domina tots aquests codis d'una manera automàtica. Molt bé. Doncs ara que ja teniu clar actituds càlides i actituds fredes, i feu el favor de treure pit. Jo sempre faig així. Doncs esteu molt més guapes i molt més seductores. Molt bé, gràcies. Gràcies. Un aplaudiment, perquè... Bé.
I com podem observar els altres? Mireu, l'estudi del llenguatge no verbal és molt ampli, molt complex, s'han de tenir en compte moltíssimes coses, no podem jutjar algú perquè s'ha tocat el nas, no podem dir que algú ens està mentint perquè fa una ganyota, és molt més complex que tot això. I a més, així com tenim un diccionari de la llengua on nosaltres podem trobar una paraula que no coneixem i tenim el significat, amb els gestos no passa el mateix. Sí que tenim intuïcions o ens dona informació, però sempre ho hem d'interpretar en el context, ho hem d'interpretar segons aquella persona com és, quina personalitat té, segons de quina cultura prové, per tant, és bastant complicat. Però sí que podem tenir com a mínim unes pautes que ens ajudin a observar els altres i també a nosaltres mateixos. Mireu, i aquestes pautes són tan senzilles com detectar en l'altra persona benestar o malestar. De vegades aquest benestar o malestar són claríssims. Ja ho veiem si una persona està bé o malament. Però de vegades no. Per què? Perquè la societat, la convivència ens obliga a dissimular. A dissimular molt, durant tot el dia estem dissimulant. De vegades estem dissimulant que ens sentim insegurs, però hem de fer veure que estem molt segurs, per exemple, parlant en públic. O bé hem de simular que estem molt contents quan no ho estem gens. O hem de simular que ens creiem allò que diem i potser no ens ho acabem de creure. En fi, hi ha moltes situacions en què estem dissimulant. O simulem, per exemple, que estem bé amb una persona, però realment tenim ganes de marxar. Doncs, de vegades, també és veritat que som grans actors, però gairebé sempre hi ha petits indicis molt subtils que allò no és així, no és allò que aquella persona ens vol demostrar. Com trobem aquests indicis? Doncs mireu, abans ho hem vist amb el Jordi o amb l'Assumpta, no? Si ell estava aquí per compromís, perquè jo li he dit que sortís i somreia fins i tot, perquè ens hem après a somriure. Hem après a somriure per dir, no passa res, no, jo estic bé, però llavors li hem vist les mans que s'estava protegint, o el pit una mica ensorrat, en una actitud de no pas de valor, sinó tot el contrari, de replegar-se. Doncs aquests petits indicis són els que hem d'observar. I els dos eixos són benestar i malestar. Llavors, benestar, obertura. Quan vosaltres us trobeu amb algú i aquesta persona està oberta, i tot allò que hem dit abans, fantàstic, és que està bé. Està bé amb vosaltres, segurament pot estar-se estona, és a dir, pot dedicar-vos temps. Si no està oberta i no s'obre quan vosaltres la saludeu, a no ser que vosaltres el canvieu completament, ho teniu difícil. Perquè penseu una cosa, i això sí que és està totalment relacionat. Tancament físic, tancament emocional i tancament mental. Per això moltes vegades no serveix de res parlar, mirar de convèncer algú amb arguments, amb dades, amb grans discursos, si l'altre està emocionalment tancat. No servirà de res. Per tant, la primera inversió que hem de fer és obrir emocionalment l'altre. I moltes vegades també obrir emocionalment vol dir aconseguir que s'obri físicament, perquè tot està relacionat. La persona que està oberta físicament està oberta mentalment, la que no està tancada. D'acord? Per tant, és interessant observar això, amb quina actitud està l'altre. L'altra qüestió és si està nerviosa o està relaxada. Els indicis del nerviosisme ja els coneixeu. Repicar de mans a la taula, mossegar-se les ungles, fer gestos repetitius, anar molt de pressa, però gestos com trencats, no pas ondulats. La relaxació es manifesta com amb gestos pausats i ondulats, o bé fins i tot sense gest. Una persona que està escoltant, que està relaxada, no es mou. Està tranquil·la. Com esteu relaxats vosaltres? Ara, quan vinguin les vacances, com estareu? Al sofà, a la platja, en un prat, així.
sense moure-us. Això és la relaxació, sense moure's. I davant, ho hem vist, quan anem cap endavant és perquè tenim ganes de veure algú, a no ser que el vulguem pagar. Imagineu que aneu a buscar algú a l'estació de tren i què feu? Està claríssim, no? Feu. Hola, i aneu per abraçar-lo. Si el aneu a esperar i aneu així, amb les mans al darrere, no l'esteu esperant gaire, amb gaire il·lusió. I amunt. Tot el que va cap amunt és senyal d'energia positiva. És això. Quan el nostre equip marca, fa un gol, anem cap amunt, no? Gol, i cap amunt. Anem a un concert d'aquests de rock o d'una música ben animada, cap amunt. Quan ens agrada molt alguna cosa, l'aplaudim i ens posem drets, cap amunt. Tot això és energia positiva. També podria ser negativa, perquè quan volem pagar algú, també. Però ja ho sabem distingir. I en canvi, tot allò que va cap avall, decepció, manca d'energia, tristesa, mandra, desgana, desinterès, tot el que va cap avall. Això, de vegades, no és tan evident. Només és un petit indici. Per exemple, en lloc d'estar així, està així. I aquí va sempre, d'aquesta manera. Llavors, aquí lo dejo, que diuen. Bé, perquè ens està dient com funciona normalment. Bé, doncs, coses com aquestes del cos, no? El cos en general. El cos encès, cos apagat. A veure, us aixequeu tots, sisplau, i ho feu. Perquè us veig una mica encarcarats. Una mica de gimnàstica. Ara no us veig jo. Cos encès. Us en recordareu d'això? El cos encès. Ara, apagat. Mira, ha baixat tota la línia. Els d'allà baix. Apagat. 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 Encès. Fantàstic. És que hi ha una energia diferent a la sala. Cos encès. Molt bé. I a més somrieu quan fem el encès. Somrieu, rieu i mireu. Fantàstic. Doncs això, abans de sortir de casa, heu de comprovar que teniu el cos encès. D'acord? És això, els anglesos ho diuen molt bé. On off, on off, és tan fàcil com on off. Ja podeu seure, gràcies. Tancament, nerviosisme, darrere i avall, qualsevol indici que veieu, per exemple, mirada cap avall, mal senyal. D'acord? Aquests gestos que queden de vegades estroncats. Algú que ve a saludar-te i tal, però de seguida i després s'adona que no ho ha de fer o va per tancar, però ja t'ha donat la informació, ja te l'ha donada. Llavors, alerta amb totes aquestes, amb tots aquests senyals que us estan enviant. Ara només us passo alguns exemples, algunes imatges, en podríem tenir moltes més, però tenim una limitació de temps, de qüestions d'aquestes. Què passa? Aquí tenim el posat del líder. Posat del líder. Peus lleugerament separats. Peus lleugerament separats. Pots venir tu, sisplau? Com te dius? Jordi. Jordi. S'hauria de fer una investigació sociològica. Vinga, Jordi, doncs posa't aquí. A veure, molt bé. Els nois tenen un avantatge en això, perquè ja s'hi posen de manera natural. És la posició del poder. Peus separats, de vegades molt separats, perquè ells tenen base per poder-se defensar o per poder atacar. I a més no porten aquests talons que de vegades portem nosaltres, que es fan anar de gorcoll. Llavors, molt bé, pita fora. Ara, cos encès, i la barbeta alta. Aquí l'Obama, clar, que és l'amo del món, pràcticament, doncs s'està escoltant un altre. I llavors fa el cap una mica inclinat. És que és perfecte. Aquest home és un professional de la comunicació, més que de la política. És un professional, sobretot, del llenguatge no verbal. Mireu, i llavors les mans, per què les té aquí? Ep, no s'està protegint els genitals, eh? No, és diferent. A veure, fes-ho així. És la posició més protocolària, quan no sabem què fem les mans, doncs això és el millor que podem fer.
Però vertical, sobretot, molt vertical. Per què és important anar així pel món? A veure, què et sembla? Perquè és important. Perquè, en principi perquè transmets una actitud positiva. En aquest cas jo crec que receptiva. O sigui, no sé si s'ho creu, però es però, nota que està escoltant. Activament, escoltant activament. És a dir, que té la posició de la seguretat. Hem dit abans que els seductors estaven segurs de si mateixos, que tenien valor i que eren optimistes. Tot això, ell ho diu amb el cos. No ho ha de dir amb la paraula, ho diu amb el cos. No podeu arribar a un lloc i dient, ei, jo estic segura de mi mateixa, sóc optimista i sóc seductora. No, no, ho heu de dir amb el cos. El cos va parlant i vosaltres parleu del que sigui. Parleu de la vocal neutra, parleu del que vulgueu. Però el cos és el que acaba comunicant-se amb les persones. De cor a cor, és el cos. I en canvi després, a través de la paraula i a través de tots els continguts que vosaltres direu, us comunicareu amb les ments. Però emocionalment tu estaràs donant una imatge. Per tant... Ho sabia. Quan ho he fet he pensat, faig així, he pensat, mira, em quedo com estic més còmode perquè ja no sé què fem. Val, val. Tira'n fora. Va, no perdeu això, sisplau, entreneu-vos cada dia. Molt bé, doncs és important transmetre aquesta seguretat, base, fermesa. Ja està, gràcies. Quan em queda? Digue'm. Això ja són interpretacions. Sí, i pot ser, i pot ser. Perquè, és clar, a més les pega... Sí. La pega que tenen les fotografies és que no veiem el context i llavors estem analitzant allò una instantània, però podria ser. Va, molt bé, una noia, que vingui cap aquí una noia. Tu mateixa, vine, vine cap aquí. Cal que pugi la tarima. No, sí que cal, sí. Tu vas amb sabata plana, normalment? Sí. Molt bé, sí. No em fa falta. Bé, la veieu ara com està amb els peus ben juntets, més que el Jordi? No els ha juntat del tot, però fixeu-vos en la imatge. Noies, amb els peus juntets, perquè ens han dit des de petites, tanca les cames, tanca les cames, tanca les cames. Quina obsessió amb el tancar les cames. I al final, clar, totes anem així, que sembla que ens estiguem fent pipí, o adoptem posicions, aquí la veieu, la diferència, molt formalets, però quan es tracta que una dona estigui formal, el primer que fa és tancar els peus. I què? Llavors, què passa? Què passa si tanquem els peus? No tenim prou base, no tenim la mateixa base que ells, no transmetem la mateixa seguretat, perdem l'equilibri. Llavors, noies, què hem de fer? Obre les cames, amb moderació, amb moderació, amb moderació perquè tindrem més base. Però és que a més ens perceben més segures. La coqueteria fa coses com aquesta, la timidesa fa coses així. Llavors, noies, no us presenteu en un lloc ni a una classe fent així. Els nois, de manera natural, es posen tan tranquils amb les cames ben separades. I aquí teniu un repertori de noies, tota mena de passos per estar ben bufones, però una altra cosa és l'autoritat i és el transmetre confiança. El gest que us deia abans del tancament de braços. I aquí podeu veure una escena, ja pots seure, gràcies, gràcies. T'he fet fer poca cosa tu, però un altre dia. Aquí teniu una escena, a veure, què us sembla? Aquest senyor l'està convencent o no l'està convencent? No l'està convencent i ho sabem perquè ella es tira cap enrere, té el cos girat, té un peu que ja li va cap a la porta. El veieu? Té aquí baix, aquí aquest genoll, ja se li en va cap allà i ell no se n'adona. I en lloc de tirar cap endavant i mirar de convèncer-la, i ella va tirant enrere, el que hauria de fer ell és tirar-se enrere i deixar-la tranquil·la, i llavors ella es relaxaria i al final podria tirar endavant. Per tant,
tant, ha d'observar. És molt important que sigueu observadors. Com està l'altre? En funció de com està, jo llavors reacciono. Un altre tancament aquí de segur que és un home, perquè tanquen pels turmells, nosaltres tanquem pels genolls, ells tanquen pels turmells. I després l'expressió facial. Ara només una cosa, perquè podríem estar anys parlant d'això, però parlem del somriure, que és clau. Hem dit el cos ferm per transmetre autoritat, respecte, però també energia positiva, que tenim ganes de fer allò que estem fent, i a més això alimenta la nostra pròpia actitud. Per tant, no és només que sigui fingir. No, és que si nosaltres ens movem d'una manera enèrgica i positiva, ens acabem sentint d'aquesta manera. Per tant, és una bona manera de gestionar les nostres emocions, també, especialment quan van mal dades. Però ara parlem del somriure. El somriure, sabeu quin és el somriure autèntic, no? El que té potes de gall. Si no hi ha potes de gall, és fals. Per tant, els que us hagueu posat Botox, no podreu somriure autènticament. En aquest moment és molt important aquest somriure, aquesta mirada, aquest contacte visual. Aquí teniu l'exemple de com comença un somriure, i puja la comissura dels llavis, pugen les galtes i les arruguetes aquí. I aquí em direu ara quin és l'autèntic, o si n'hi ha algun d'autèntic, vaja. Aquest és autèntic o no? I aquest? Menys. Bé, o sigui, si n'hi ha algun d'autèntic, era aquell de la dreta. Tristesa. Podeu somriure, però somrieu obertament, perquè hi ha somriures de timidesa, somriures de nervis, somriures tristos. Per què és trist aquest? Perquè els ulls són massa oberts, i també per la barbeta avall. La barbeta avall, que és un gest de submissió. La barbeta cap avall és un gest de van mal dades, rebré clatellot. Per tant, si aneu a un lloc i aneu així amb l'espatlla tancada, però aneu així també esteu esperant rebre. Per tant, barbeta cap amunt. Aquí és bufona, aquesta àvia. No és qui us penseu, és una àvia que he trobat a internet. Com veieu, tots som capaços de tenir diferents registres, només ho hem de voler, i aquí està encantadora. Llavors, com és que està encantadora? Està encantadora perquè somriu de veritat, i sobretot perquè inclina el cap. Quan vulgueu dir-li a algú que l'esteu escoltant i que us cau bé, feu així. I veureu, proveu-ho, perquè estareu molt més seductors. És un dels gestos de seducció sexual, també. Si estic així, com ella està habitualment, és respecte i autoritat. Si faig així, és diferent, la cosa es suavitza. Bé, i vigileu amb les cares, perquè això de vegades s'escapen aquestes cares. He dit barbeta alta, però no cal que us passeu. I és guapo, però coses que heu de tenir en compte, escolteu, senyals d'agressivitat, arrugues verticals aquí, mirada fixa, llavis endintre i mandíbula enfora. Està preparat per l'atac. Si veieu algú que està així, cames, ajudeu-me, fugiu d'allà, no cal que us adapteu. Ràpid fora. Bé, per últim, les paraules són molt importants, ens ajuden moltíssim, són un senyal d'intel·ligència, ens ajuden a la reflexió, a explicar les coses concretament o d'una manera abstracta. És igual, les paraules són molt importants. No podríem fer la nostra feina ni podríem viure sense paraules. Però també és veritat que aquestes paraules han de trobar un terreny adobat perquè puguin germinar. I això
moltes vegades s'aconsegueix amb tots aquells codis que són no verbals. Per què? Perquè, com hem vist, són codis que van directament de les emocions. I, per tant, estem percebent d'una manera inconscient què ens està dient cada persona i l'altre està percebent també què diem nosaltres d'una manera molt més directa i sense tants filtres. Les paraules, n'hem après, les paraules les podem dominar molt més. Podem argumentar, com dèiem, i podem fins i tot mentir amb la paraula. És més difícil mentir amb el cos. De tota manera, com heu vist, també se'n pot aprendre. O sigui que bé, us desitjo que tingueu molts èxits, que seduïu molt, que segur que ja ho feu, però sobretot que us ho passeu bé seduint. I si teniu alguna pregunta, em sembla que encara queda algun minutet perquè me la pugueu fer i en parlem. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Mentrestant us deixo les meves dades de contacte per si algú vol entrar al meu blog, que hi ha molt, molt material, hi ha vídeos, em sembla que algun dels vídeos els coneixeu. Si sou a les xarxes, doncs també em podeu seguir i trobar material que vaig publicant sovint. Preguntes? Preguntes. Sí. El llenguatge de seducció és el mateix per totes les cultures? A la distància ja hem vist que no. No. Però... no, no és el mateix i és més, fins i tot pot canviar a través de les èpoques. Perquè avui estem assistint precisament a un canvi de comportament també, no? El que abans ja també la primera pregunta hauria de ser: és el mateix el llenguatge de seducció pels homes que per les dones? No. Però està canviant. Perquè estem canviant els comportaments també. Llavors, hauríem de sempre contextualitzar-ho. Quina època, quina cultura, perquè, per exemple, el comportament de la mirada és diferent en les cultures. Nosaltres mirem directament els ulls, i això és un valor, però hi ha altres cultures que no es miren directament als ulls. El tema de les distàncies personals passa el mateix. Amb els criteris en l'hora del vestir, què és seductor i què no és seductor també és diferent. Amb aquesta obertura... L'obertura sí. L'obertura sí. El que passa és que alerta, eh? Si parléssim de seducció sexual... D'entrada, la dona mostra, en el procés ritual tradicional, la dona mostra tancament inicialment, després es va obrint, però ha d'enviar un missatge de jo no sóc fàcil. Però això és en l'àmbit tradicional, i en canvi després hi poden haver altres maneres de comportar-se, cada vegada més obertes. Bueno, jo volia preguntar, perquè es comença la ponència dient que és molt important, que potser el més important és escoltar a l'altre, no? En canvi, després moltes de les tècniques que hem parlat aquí feien referència a com tu pots treballar el teu comportament o... Llavors, potser l'altre tipus de tècniques que fan més referència a centrar-te en l'altre, això no està tan treballat, oi? Sí, sí. Escoltar l'altre. Saps què vull dir? Perquè si realment per seduir el més important és centrar-te en l'altre, clar, hi hauria d'haver també tota una reflexió de com podem focalitzar-nos en l'altre. No tant amb nosaltres mateixos, clar. No? Si nosaltres donem importància a l'altre, el primer que farem serà observar-lo, escoltar-lo, preguntar. Aquestes són les principals tècniques. També en el llenguatge verbal també passa el mateix. I és preguntar, interessar-te. I després, en funció de la resposta que tu obtens de tot això, i a partir d'aquesta observació, tu adaptes la teva comunicació. De tota manera, això és una mena de cercle. Com hem vist abans, tu tens una actitud inicial. Tu vas amb una actitud inicial que de vegades no és l'optimista, perquè, per exemple, potser algun cop t'interessa anar de persona, això, potser no a la feina, en altres contextos, però t'interessa anar de pobre de mi. Però tu ho fas
Tu ho fas voluntàriament. Jo vaig de pobre de mi i llavors tu adoptes la teva actitud amb la roba i amb el comportament no verbal i tot de pobre de mi. I després tu això ja ho tens pensat. Com reaccionarà l'altre? Perquè així l'altre baixa la guàrdia i després tu ja et aniràs defensant, no? Tot això són estratègies de comunicació. El que passa que, en general, no ho pensem gaire, tot això. I si ho fem, ho fem d'una manera molt intuïtiva. I tot això es pot planificar. Especialment en l'àmbit professional, totes aquestes estratègies es poden pensar i es poden aplicar. I és el que fan molts professionals. Llavors, és aquest cercle. És, jo vaig amb una actitud inicial, penso com sortiré de casa i com m'enfrontaré al meu dia i a les meves entrevistes o a les meves classes, però al mateix temps rebo una informació dels altres, jo he d'estar atenta als altres, no puc anar a la meva només, allò que jo he previst, no, perquè jo m'he d'adaptar. I segons com veig els altres, llavors jo reacciono, i això és aquest donar-li importància a l'altre. No sé si he contestat la teva pregunta, eh? Però és aquesta interacció constant. No, nosaltres només comunicar no serveix de res. I nosaltres només observar l'altre, però nosaltres llavors no fem res, tampoc serveix. Volia parlar de la gent que s'ha anat fent sortir aquí per mirar el seu llenguatge corporal. I penso que és molt diferent quan estàs parlant que quan estàs escoltant. Algunes actituds que tu recriminaves, per exemple del Jordi, jo les veia molt normals en el moment de la comunicació més passiva, d'escoltar. Jo pensava, jo faig el mateix, jo també em protegeixo els genitals, jo també poso les mans aquí baix quan escolto. Sí que la trobo molt estranya en el moment de parlar, però no el d'escoltar, no? Això que hagueu de sortir aquí davant i no sabeu què fer, per tant, doncs ens han servit d'exemple, ens han servit per tenir unes persones aquí de model i veure com actuaven. Però fixa't una cosa, el Jordi i l'Assumpta, quan ells canviaven el llenguatge corporal ni que estiguessin escoltant, la imatge que transmetien era una altra. Llavors aquí una de les coses que ens falta és eines, perquè no ens les han donat, per autoanalitzar-nos, per saber realment nosaltres com ens comuniquem no verbalment i quina imatge transmetem. Som molt poc coneixedors de la imatge que transmetem cadascú de nosaltres. Per tant, allò que tu dius normal, clar, penseu que cadascú troba normal el que ell fa. Això és així. O sigui, per mi, lo normal és el que faig jo i el que feu vosaltres no. Llavors, a mi el que m'interessa saber si em vull convertir en una professional de la comunicació i controlar la comunicació, a mi m'interessa saber les coses des de fora, no des del que a mi em sembla normal, sinó què veuen els altres. I per això és tan important que siguem capaços d'autoanalitzar-nos i dir, molt bé, jo per mi això és normal. Hi ha molta gent que troba que caminar així és normal. Potser arrossegant els peus i diu, és que és la meva manera de caminar. Val? Doncs si és la teva manera de caminar, tu pots decidir continuar caminant així tota la vida o pots decidir canviar. Només has de canviar si tu vols canviar d'imatge. Penseu que qualsevol canvi que fareu en el vostre llenguatge corporal provocarà un canvi d'imatge. Si jo en lloc de caminar així, camino així, canvio d'imatge. I tan normal és una cosa com l'altra, depèn. Però ho he de saber, cada cosa que faci farà que els altres em percebin d'una manera diferent. Llavors, a partir d'aquí, em sembla que el més interessant és que cadascú tingui la capacitat per escollir. Igual que tu, quan redactes un text, perquè te n'han ensenyat, tota la teva educació ha estat basada en la llengua escrita, tu tens capacitat de triar les paraules, l'ordre de les paraules i fins i tot revisar el text i veure on hi ha un error gramatical, per exemple, tu tens aquesta capacitat. No tenim aquesta capacitat en el llenguatge no verbal. No la tenim perquè no ens n'han ensenyat, simplement. I tot el que sabem fer, que sabem molt, ho hem après per imitació. Imitació dels nostres pares, dels models que hem tingut al voltant i ho fem més intuïtivament que no pas d'una manera controlada i planificada. Era l'última, sí. Ens agradaria poder continuar escoltant a la Teresa. Moltes gràcies, Teresa, per compartir totes aquestes estratègies i elements que ens ajudaran de ben segur doncs, a ser més seductors amb els nostres receptors i així millorar la nostra comunicació.